Hola, ¿qué tal están? Nou programa, nous protagonistes. Seguim en esa ronda de portaveus que van començar a principi d'any amb l'alcalde de Gandia, portaveus en representació de l'Ajuntament de Gandia, Wiesel Tort, l'últim partit, el Partit Socialista, el partit que ostenta l'alcaldia, per això rebem en els nostres estudis. Vicent Mascarell, molt bon dia. Hola, molt bon dia. Dia jo, bueno, com a portaveu del Partit Socialista, encara que ve d'acabat d'arribar de Madrid, de Fitur, en una setmana que ha sigut molt intensa, parlarem això, que també vostè ostenta les competències de turisme, de platges, d'Smart City, projectes europeus i de tot això. Però ens entre primer per la qüestió de la portavocia del Partit Socialista. Quina valoració fem d'este any que hem deixat enrere, d'estos últims 12 mesos? Bueno, ha sigut l'any de la tornada a la normalitat. En tots els sentits, hem tornat a la normalitat després de les restriccions, hem tornat a certa normalitat pues després de, també pues d'aquests moments d'incertesa econòmica, un any complicat, perquè quan pensàvem que ja tot anava millor, pues ens trobàrem la guerra de Putin, no?, i tot el que hem pogut afectar a, sobretot a el que són els preus, però també pensa que ha sigut un any de les oportunitats, també en la medida que hem sigut capaços, des de la gestió pública i amb la complicitat del sector privat, donar una resposta a tots aquests reptes tan complexos i eixir ben parats, donades les circumstàncies de la situació. En aquests moments, Gandia està en uns índexs d'atur els més baixos de la història, o sigui, és significatiu. Tenim una creació d'ocupació com mai vista, fins al punt de que en alguns sectors hi ha problemes per a trobar mà d'obra. I després també ha sigut un any en el qual s'ha consolidat l'alcaldia, una alcaldia recent, apenas fa any i poc, que José Manuel Prieto assumís el repte sobrevingut, no? Però també afortunat de regir l'alcaldia de la ciutat. Jo penso que s'ha consolidat com un alcalde magnífic, amb una capacitat d'interlocució bàrbara, amb una mirada que va més enllà de les pròpies sigles del Partit Socialista i que intenta donar resposta a les demandes de la ciutadania. Com ell mateixa s'ha definit, jo soc l'alcalde de tots, més enllà de que m'hagin votat simplement el PSOE, i això ha impregnat també la forma d'entendre la política. Vull dir, el clima és un clima agradable, un espai d'acords, de complicitats, i jo penso que això mos ve bé en aquests moments. Parlava d'aixes anys difícils, d'aixes anys complicats que hem passat. A pesar de tot això, les inversions en Gandia les xifrava l'alcalde en este mateix programa en 130 milions d'euros d'inversions. Veurem acabar les obres importants, com és el Palau de Justícia, el Roís de Corella, la subestació de Sant Joiop. És per estar més que satisfet. Evidentment, sí, sí, com l'alcalde ho va definir, estem parlant d'índexs històrics en termes econòmics. Mai havien arribat tants diners d'altres administracions a Gandia conforme estan fent-ho en els dos últims anys. O sigui, això és fruit, com dit abans, de la capacitat de l'atracció, però també Gandia ha tingut sempre davant dels problemes han esdevingut oportunitats. En aquests moments difícils som una ciutat solvent, avançada, audaç, a l'hora de presentar projectes que han possibilitat que la Generalitat, la Diputació, però Europa mira Gandia, confia en Gandia i vinguen, com bé tu has apuntat, aquest any anem a tindre el Palau de Justícia, el Centre de Roís de Corella, veient com les obres del Pla de Sostenibilitat continuen endavant, però donem resposta immediata a problemes passats, però també al mateix temps l'alcalde este cap de setmana va estar en el Ministeri pensant en la ciutat dels propers 20 anys, tancant les infraestructures per a que la seva 60 sigui una realitat, va vindre la consellera parlant en el Ministeri per a intentar millorar els accessos a la ciutat. Un poc és això, vull dir, un bon polític, un bon alcalde, jo penso que els responsables públics tenim l'obligació de donar resposta als problemes immediats, i ho fem en accions com el xec empleo per a ajudar en un moment donat, o amb el xec escolar per ajudar a les famílies en un moment també de dificultats per l'increment dels preus, però no hem de perdre la mirada ampla a futur, probablement a mig llarg plaç, com és la necessitat de que la ciutat no s'ature. El tramvia que unirà Dénia i Gandia, les infraestructures que en connecten al corredor mediterrani, la millora i transformació del port, són projectes que poden ser il·lusoris, però que hem de pensar-los perquè se facin realitat en generacions futures puguen disfrutar. Aquestes infraestructures ja compten en aquest ok, diríem, de la Generalitat Valenciana, de Rebeca Torró, que va vindre, sí, ja ho va dir, tant als polítics com als empresaris, és un bon aval. De projectes que queden per davant, quin considera que hauria de tindre més prioritat?
A veure, així en projectes n'hi ha molts, o sigui, tots tenen una prioritat adequada també a les característiques. Sens dubte, també un poc per la... Pensa que la necessitat d'unes majors infraestructures i connexió a través del transport públic per a nosaltres és essencial. Cal millorar el tren de Rodalies que connecta Gandia i València. Cal connectar-nos i vertebrar la comarca. El tramvia a Dénia no és simplement un mitjà que connecta dos ciutats, és que va ser l'oportunitat de vertebrar i donar un servei públic als pobles de la Safor. Serem els grans beneficiats, o sigui, trencarem també pues, bueno, amb problemes històrics que fa que les connexions siguin en transport públic pràcticament impossibles en els pobles del litoral. I després també, com he dit abans, infraestructures de més calat com la CV60. O sigui que és vital per a nosaltres, per a la ciutat, per a les nostres oportunitats comercials, turístiques, però també per a la vertebració del país. O sigui, portem massa anys desconnectats de l'interior, de Tontinyent, d'Alcoi, jo te diria inclús d'Albacete, te diria de, com una ciutat turística de Madrid, una nova via d'entrada que és una entrada al mar a vora del mar estem nosaltres. Ha dit vostè Europa mira a Gandia, us nota en aquests fons europeus. Gandia presenta projectes per valor de 48 milions d'euros, 8 estan concedits. Què es pot avançar d'algun projecte que està ahí? Perquè no, hem de tenir en compte la dificultat que n'hi ha per accedir a aquests fons, perquè ha de presentar un projecte complet, no una idea, sinó un projecte materialitzat. Què té en ment l'Ajuntament de Gandia? Què ha presentat més per a poder accedir a aquests fons? Bueno, estem treballant concretament, anem a treballar en una doble vessant, des de Next Generation s'han presentat quasi 40, pràcticament s'estan donant tots. Bueno, anem en concurrència competitiva, no és fàcil que te donen un projecte europeu. Abans, Gandia era, pues, la, entre comilles, si me permetes, és més professional. És veritat que tenim un cost tècnic que sempre és una garantia, no?, d'èxit, però cada vegada la gent aprèn més. Els municipis s'han donat compte de la necessitat de presentar amb la qual cosa estàs competint també front a altres projectes i això te fa que sigues cada vegada millor, no? A vegades ho aconseguim, altres vegades no. Concretament, Europa mira a través de Next Generation, té un objectiu que és la transformació del país, la transformació de la mirada i també la transformació de la pròpia forma de fer les coses on la innovació i la sostenibilitat tenen l'eix fonamental. Això ho hem aplicat al turisme i a la recuperació del patrimoni i ahí són els elements forts. Probablement ara tenim que ser capaços de presentar projectes que ens ajuden a lo que és l'estalvi energètic, a lo que és a l'eficiència en este àmbit i devem d'incorporar també la iniciativa privada. Ahí és on estem fent tots els esforços, on també les empreses de la ciutat i de la comarca, els comercials, els botiguers, el sector turístic, es beneficia d'aquesta quantitat milionària d'ajudes. Tenim que implicar-se, tenen que donar-se compte que els canvis estos són necessaris i són una oportunitat per a mirar al futur amb més garanties. En aquests fons que parla de turisme, aquests plans de sostenibilitat turística, posem en valor que de 18 que s'han presentat a la Comunitat Valenciana, només Gandia i Benidorm són els que repeteixen. En aquest cas, aquesta nova inversió que ve de més de 2 milions d'euros, una part important, quasi un milió se l'emporta a la cova del Parpalló, és un impuls a un patrimoni històric que té Gandia, que pot ser siga el més desconegut, per les dificultats que fins a la data no s'ha pogut visitar com cal o posar en valor. Evidentment, posar en valor elements patrimonials com la cova del Parpalló no seria possible sense l'ajuda europea. Mai Gandia haurà pogut disposar d'un milió d'euros per a millorar els accessos, per a fer un centre d'interpretació, per a fer un producte turístic d'un element que tenim ahí, que és la catedral del Paleolític, que està en tots els museus d'Europa, se parla de la cova del Parpalló i nosaltres hem donat l'esquena a la mateixa. Possiblement per falta de recursos econòmics, per falta de prioritat. Europa diu, ens obliga a mirar ahí, posar-lo en valor i fer un producte turístic. Ho van fer en el Bairen, en el castell de Bairen, que estava ahí i quatre eren els que pujaven al castell de Bairen, ara s'ha convertit en un dels monuments més visitats de la nostra ciutat.
salvant, òbviament, el Palau, que ja és un altre, està en un altre nivell, el Palau d'Esborja. Però al final és això, són decisions en un moment donat que van fer posar en valor el Palau, fa que avui n'hi hagi 55.000 turistes. Este moviment que ha posat en valor el Castell de Bairen fa que milers de turistes passen el dia allí o complementen un dia de sol i platja. I ara anem a fer-ho també amb la Cova del Parpalló. Això és diversificar, això és desestacionalitzar i això és ser just en la nostra història i en posar en valor el patrimoni tan important com és el paleolític, no? El que és la cova, com diu l'alcalde, fa 20.000 anys Gandia ja estava de moda. Fa 20.000 anys en Gandia ja se celebraven congressos, perquè no sé si saben, penso que és una part de la història amagada que tenim, el Parpalló era un punt de trobada de totes les tribus del paleolític superior durant centenars d'anys, i per això s'han trobat més de 5.000 plaquetes, que són xicotetes obres d'art i que esperem que en breu siga declarat patrimoni de la UNESCO. Es nota cada vegada més que el turista que ve pregunta per tot aquest patrimoni i aquesta cultura que té la ciutat? Sí, cada vegada el turista que ve és més exigent i tenim que estar a l'altura de la seva exigència, la qualitat com a element fonamental i la diversificació de la pròpia oferta per a poder-los seduir-los, per a que se queden i per a que tornen. I cada vegada el turista ve més informat, ve més compromès i és més exigent. O sigui, i això tenim que ser capaços d'estar a l'altura. D'ahir, per la posada en valor dels esforços que està fent el sector turístic. El sector turístic de la ciutat és el que més ha patit. El primer que es va tancar van ser els turistes, les fronteres, els hotels i els bars i els restaurants. I gràcies en aquests moments, paradògicament, gràcies a aquests moments, aquest país està recuperant-se a través del sector turístic, de l'hostaleria i de tota aquella gent que el que denominem la indústria de la felicitat. Estem eixint de la crisi o estem eixint millors de la crisi gràcies a ells. I això cal posar un valor. Devem recordar-nos que, i jo penso que el reconeixement mai serà suficient. Estic supersatisfet del sector turístic de Gandia, orgullosíssim, hem treballat intensament junts, ens ha unit com mai, probablement en moments de dificultats ens ha permès sumar esforços, compartir, ser empàtics ells respecte a la gestió municipal, s'han donat compte les decisions a vegades, lo difícil que és prendre's i sobretot hem empatitzat amb ells moltíssim. En aquests moments el sector turístic és la joia de la corona de la nostra indústria Gandia. Venim d'un estiu que ha sigut magnífic, estem ja a 6 mesos del pròxim estiu, per això s'ha presentat també en Fitur. Acabaix d'arribar esta setmana, quin balanç fa d'aquesta fira de turisme? Molt, molt satisfet, com bé has dit. Jo voldria agrair, com, en primer, als mitjans de comunicació que ens heu acompanyat i heu estat ahir contant les meravelles, les bondats i parlant bé de la ciutat. També vull posar en valor l'oposició, que al llarg d'aquests dies s'ha comportat d'una forma molt digna i ha parlat bé de la nostra destinació, al sector que està treballant, al Departament de Turisme, que són els primers que anaven i els últims que se n'anaven en aquesta intensa Fira de Madrid, perquè ha sigut la fira més intensa i més multitudinària dels últims anys. Feia falta i, sobretot, Gandia ha creat tendència en la mateixa fira. Que Gandia està de moda és evident, que nosaltres parlàvem d'innovació i sostenibilitat fa anys, està clar, i ara tots estan en aquest àmbit. Ser el primer en la vida és important, però en matèria turística ser dels primers te dona visibilització, te dona capacitat, connexió, modernitat. Realment ha sigut una fira a banda de promocionar-nos i ho hem aconseguit. S'ha parlat de Gandia en elements innovadors com el metaverso, com la ciutat de festivals, però també hem sigut capaços, vull posar en valor, de fer negoci. Al final una fira el que se va també és a fer negoci i en aquest àmbit estic en posició d'anunciar que en breu Gandia comptarà amb probablement amb un hotel en l'entorn portuari, que estem treballant i l'alcalde intensament en desbloquejar la situació del club nàutic, que hem tancat una operativa i en el mes d'abril obrirem mercat en Àustria i Alemanya amb una operativa de 500 inicialment. Ens consolidem també a partir de Setmana Santa amb una operativa de 3.000 portuguesos. Vull dir, anem ampliant mercat per a intentar consolidar-nos com un destí que vagi més enllà de la temporada turística. I la temporada en esta ciutat és intensa, però no deixa de ser estacional. Ah, més enllà de la temporada turística, el que diem és que la temporada turística no és només els mesos d'estiu, és que el turisme es viu tot l'any. Parlava de molts projectes, ha parlat això del port, de l'hotel, del club nàutic, entre qüestions.
És més important, és molt important la inversió que va fer-se en el Grau. Dia també l'alcalde que el 2023 va ser l'any del Grau i entra ahí en aquesta qüestió. Anem a veure un Grau, una zona d'Estinglados totalment renovada en restaurants, comerços, locals, i veiem aquesta part d'enfront que se'ns queda en un club nàutic. Evidentment no és una qüestió de l'Ajuntament, és una qüestió de ja està judicialitzat, però no sé si hem parlat en l'autoritat portuària de València perquè li se doni alguna eixida ràpida perquè no se'ns quede allò com està ara. Sí, l'alcalde ho té en agenda, en costat. Hem tingut l'oportunitat en futur de connectar, no? D'intercanviar opinions en l'autoritat portuària. No és baladí que un dels màxims responsables de l'autoritat portuària de València acompanyar l'alcalde en la roda de premsa anunciant el 6 milions d'euros per a la renovació d'Estinglaus amb una transformació del port extraordinària. No? Jo vull posar en valor, abans apuntaves que l'alcalde diu que el 2023 serà l'any del Grau, i jo en aquests moments, si en els anys 70 aquesta ciutat va sofrir una gran transformació en la seva platja i el Grau que va impregnar la pròpia ciutat, en aquests moments estem en una situació pareguda a la dels anys 70. La inversió, la transformació que va a vindre en l'entorn portuari i en l'entorn de la platja, fruit dels projectes europeus, fruit de les inversions privades, va suposar, sens dubte, una oportunitat i una transformació de la pròpia ciutat. O sigui, el que el sector turístic, públic i privat, sens dubte, va abordar en els propers anys una transformació de tal calat a la nostra ciutat que va impregnar a la pròpia futur de Gandia. I veiem una oportunitat en això. Tenim que ser capaços de que aquesta transformació dels anys 70, ara amb una mirada més sostenible i més innovadora, la incorporem al nostre quefer diari. En aquesta transformació sostenible no només arriba al Grau, arriba molt més enllà. Parle de l'ecoresort que es presentava com a un projecte estrella abans de l'apertura de Fitur, el dia abans. ¿Estás satisfecha al final en ese proyecto que tanta costa de Ojaiga, de l'Ojai Gandia? Estem molt satisfets. Estem molt satisfets perquè una empresa tan important, de caràcter està multinacional, mira Gandia, perquè és una oportunitat. Sí, estiga disposat a invertir 20 milions d'euros en una transformació, en una revolució de l'entorn, que com abans, en paràmetres medioambientals, que ens va suposar que competim millor, que ens va suposar que ens situem en el mapa i que creixem en un sector com és el sector de l'ecoresort, de les caravanes, del sector més també internacional, que actualment no teníem o no teníem en la fortalesa o en la potència que té la mateixa. Entonces estem molt agraïts, però també estem agraïts que això és fruit d'un treball silenciós, però un treball constant, de la capacitat de captar recursos privats. El turisme naix de la iniciativa privada i probablement hem d'aprendre des dels espais públics a facilitar les coses, a donar agilitat i a ficar els menys problemes possibles. No? Van ser el primer municipi en donar més taules i cadires. Una decisió tan ràpida, no?, i tan senzilla com aquesta, pues, va possibilitar que el sector se recuperara amb facilitats. Crear aliances públiques i privades, òbviament en ordre, perquè tampoc podem fer qualsevol cosa, però sempre que respeten els paràmetres de sostenibilitat i la legalitat pertinent, és una generació d'ocupació. Dit això, ens situarà, ho comentàvem allí, generarà més de 100 llocs de treball i directes i amb l'aspiració de que se multipliquen fins 3 de forma indirecta. És una gran oportunitat i no és l'única. Parle també en qüestions de coses que s'han presentat en Fitur, eren els festivals, s'enguany en el Pirata Rock, que continua en el Pirata Festival, i també el Mediterrània. Suposo que Gandia aspira a més, ara que ja ha donat aquest pas, aspira a més festivals. També ho va dir l'alcalde en el seu dia, abans de coneguerem que el Mediterrani anava a vindre a Gandia, que volia ser també una ciutat de festivals. Si una cosa té clar el govern és que aquests festivals no van arribar a la platja. La platja no es toca en el turisme en estiu, no? A veure, el turisme, eminentment, és soci. I la música en l'oci cobra un paper fonamental. I d'ahir la necessitat
de que Gandia no podia estar d'esquenes a un fenomen nou que s'ha assentat entre tots els sectors, evidentment els joves, però tots els sectors, com és el món dels festivals. I volíem ser ciutats de festival, i aspirem. Tenim el primer festival, ja un gran, és el nostre, és el primer, com és el Pirata Rock, que obri la temporada, i tenim un dels grans festivals que ens tancarà en plena temporada turística. L'espai, òbviament l'espai que s'ha pensat és la ciutat. No descartem altre tipus d'events en la pròpia platja, no se descarta. Tenim que veure si és possible, si se generen les molèsties, però jo també poso probablement en un entorn on hi ha 200.000 persones residint, no tinguem una necessitat i sobretot no tinguem tampoc massa espai per a aquest tipus d'events molt amplis. No? Els festivals són per atraure gent, però també és per a donar alternatives d'ocis a la gent que ve a la nostra ciutat. Cobreix el doble objectiu. Portant un festival te pot portar un públic diferent, però també tens l'obligació d'oferir alternatives d'oci a aquells que decideixen passar una setmana en Gandia. En aquesta línia està la de facilitar la instal·lació d'aquests festivals o qualsevol altra alternativa d'oci. Jo animo a que qualsevol empresari, qualsevol professional que vulgui instal·lar alguna activitat d'oci relacionada amb la música o en altres paràmetres, puga Gandia estar oberta a qualsevol experiència d'aquest tipus. En tot cas, es podria pensar a llarg plaç en fer algun recinte, tipus el que té Benicàssim en el FIP, per a ubicar sempre aquests festivals allí, un espai concret? Podria ser, evidentment. Tenim que veure els espais. Tots sabem les característiques que tenim. La nostra platja és una platja pràcticament amortitzada en termes urbanístics. O sigui, jo no penso que deu de créixer molt més del que està actualment. I, bueno, si hi haguera oportunitat, se podria estudiar. En qualsevol cas, posar en valor la ciutat en els mesos d'estiu no està mal, perquè també la ciutat deu de continuar viva, ni a comerç, ni a hosteleria, i jo penso que tenim que tindre una mirada que vagi més enllà de la platja. Gandia és algo més que platja, i Gandia no se pot tampoc pensar sense l'entorn marítim, però jo també parlaria del nostre terme en un sentit ample. Pot ser que no ubiquem la platja, però pot ser més enllà. Estarem expectants perquè això també atrauria molts més festivals. Parlàvem de que la temporada turística no és sol, és l'estiu. Per això vaig més enllà. En Fitur s'ha parlat de falles, s'ha parlat de Setmana Santa, i les falles en concret volen donar aquest pas d'interès turístic nacional com té la Setmana Santa. Això seria ja un poc també impulsar aquesta desestacionalització de la que tant parlem sempre. Evidentment, no podia ser que les falles, o no pot ser, perquè no podria, no, tenim que treballar-ho, jo s'anima als falleros que anem a treballar per a que esta festa siga declarada d'interès turístic nacional. Tenim la Setmana Santa com a festa declarada d'interès turístic nacional des de fa temps i penso que les falles no es mereixia menys. Anem a posar-ho en valor, anem a obrir l'expedient, anem a documentar-nos, anem a intentar convèncer al Ministeri o als agents competents de que esta és una les falles va més enllà de la comunitat valenciana i que pot seduir i, evidentment, com bé has comentat, és un gran aliat. És una festa que té tots els paràmetres per a ser un element atractiu i que seduïsga a la gent a passar un cap de setmana o una setmana a la nostra ciutat. I en el canvi climàtic, que jo sempre penso que és un desastre, no?, en termes medioambientals, però també una oportunitat per a la nostra ciutat. Des 365 dies està comprovat pràcticament 320 dies tenen bon horatge i la possibilitat de prendre el sol. No és poca cosa. Ara que ha dit això de medi ambient, de sostenibilitat, ens centra en una qüestió que deixa ja davant del turisme. Este 2023 serà l'any en què les ciutats de més de 50.000 habitants tindran que anar pensant en aquesta zona de baixes emissions. Deia l'alcalde que en Gandia anaven, parteixen l'avantatge de que ja té moltes zones peatonals i que no va influir, però que anaven a sensoritzar-se tant els fluxos de trànsit com els de la contaminació, com el diòxid de carbon. Com va plantejar-se que està estudiant en aquest aspecte de l'Ajuntament? Ho va apuntar l'alcalde. És veritat que tenim que anar adaptant com a gran ciutat a aquests paràmetres que marca Europa i el sentit comú. Tenim que anar a espais amb menys emissions, per la salut dels que vivim així i per els que viuen en un futur. O sigui, tenim que tindre una mirada doble, a curt i a llarg termini.
és incorporar la innovació i la tecnologia a lo que és també els avis que té esta ciutat. Som una ciutat que té, com bé apuntàvem, molts espais peatonals. No n'hi ha un abús del cotxe en Gandia, amb la qual cosa pense que aquestes mesures no van a tindre un impacte més enllà que un cert simbolisme, però en qualsevol cas tenim que incorporar-los i complir la norma. Deixe, ja veurem poc a poc, tenim per davant pa acoplar-nos a aquesta tota normativa que, diguem, obliga a Europa, ja que deixar-ho clar, que és per a totes les ciutats de 50.000 habitants. Deixe de banda aquestes qüestions, ens centrem en política, estem a 4 mesos de les eleccions, ja estem tancant el mes de maig, les veurem a finals, estem acabant gener, les veurem a final del mes de maig. Com es presenten, què espera el Partit Socialista d'este tram final i d'aquestes eleccions que venen? Bueno, estem satisfets per la tasca feta i també molt responsables davant un moment sempre important com són les eleccions. En qualsevol cas, nosaltres, el nostre objectiu a fecha d'avui és continuar gestionant. Queden encara moltes setmanes per a les eleccions. Gandia té problemes diaris que necessiten de solucions diàries. Això és el que ens ocupa i ens preocupa, conforme diu l'alcalde. El primer és... nosaltres som un partit que tenim la sort i la responsabilitat de governar. I tenim que estar governant fins al dia de les eleccions. O sigui, i això és el que ens ha d'ocupar. Òbviament, pues, intentarem guanyar-nos la confiança de la gent. Tenim el millor candidat, que és el millor alcalde que necessita esta ciutat. José Manuel Prieto té totes mimbres per aconseguir una confiança majoritària des del seu talent, una visió ampla, moderada de la ciutat, però també l'experiència d'haver estat governant aquesta ciutat i prenent decisions en el moment més difícil de la seva història recent. I això jo penso que és la nostra garantia d'èxit. Se serà l'aval en el que vagin a les eleccions, en el millor candidat que en aquest moment és l'alcalde. Altres partits, en aquest cas el seu soci de govern, Compromís més Gandia Unida en aquest cas, però Compromís per Gandia en concret, no té clar encara qui serà el candidat. I un d'aquestes primàries, que són les que decideixen per a triar el candidat, com veu aquesta pugna que tenen, aquest debat obert entre que han de fer primàries obertes o no? Des de la confiança de que van a ser capaços de resoldre el més pront possible i, a més, amb certa alegria, perquè pense que és positiu que l'esquerra s'hagi entès. L'esquerra, el partit, a l'esquerra del Partit Socialista hagi sumat, pense que també és el que garanteix un èxit en la suma. Nosaltres som conscients de que Gandia... Devem de governar des de la pluralitat, des de la moderació, no? Des de la diversitat, i que pues, aquest acord que s'ha produït a l'esquerra del PSOE pense que és una molt bona notícia. Estic convençut que van a materialitzar-ho amb una molt bona candidatura i que ens va permetre continuar amb, pues, en governs de progrés a Gandia. Això és en els governs de progrés, en els que estan a l'esquerra del Partit Socialista, en la part de la dreta, com veu aquest canvi de candidat en el Partit Popular de Víctor Soler per Juan Carlos Moragues? Amb preocupació i decepció. Preocupació perquè que el principal partit de l'oposició estiga en una crisi interna, no siga capaç de donar una alternativa sòlida, estiga en les ocurrències, pues me preocupa perquè sabem d'on venim, no? Tenim un candidat que està absent i efectivament i no s'ha portat gens bé amb els seus companys. I sobretot torna a veure les ocurrències i el paternalisme per part del candidat popular com un ex que ens recorda molt a l'etapa del senyor Torró, no? I sobretot això ens ha de fer estar alerta. Penso que en aquests moments la ciutadania no es mereix ni un candidat ni una alternativa com la que està plantejant-se en la dreta. Això és una candidatura de la dreta i hi ha por a que altres candidatures de la dreta, de la més extrema dreta, puguen entrar en l'Ajuntament de Gandia, presenten unes candidatures baix unes sigles de Vox o similars i que tinguin presència? Probablement la fragilitat i les incoherències del candidat del Partit Popular alente que posicionaments externs puguen incorporar-se en el plenari municipal. No seria una bona notícia per a Gandia, no seria una bona notícia per a la democràcia,
ni per a la igualtat de les dones, ni per a la diversitat, ni per a la llengua, que Vox entrara. Si Vox entra en l'Ajuntament serà de la mà del Partit Popular. I no dic al govern, dic a l'Ajuntament. Probablement, torna a dir, és l'absència del Partit Popular en la que li dona més ales a Vox. Ja hem vist pactes del Partit Popular i de Vox en el territori nacional. Torna el Partit Socialista i com a secretari d'organització provincial del PSPB ens centra en la comarca de la Safora. Acabem aquesta última pregunta. El Partit Socialista governa en molts ajuntaments de la Safora, de la comarca, en alguns en pacte, en compromís, altres en majoria absoluta. Com veu aquestes eleccions? S'estenyirà de roig més el mapa electoral? Jo tinc la confiança de que el Partit Socialista traga rècords d'alcaldies en les properes eleccions. Dóna pes descartat, encara que, òbviament, els ciutadans tenen l'última paraula de que en Gandia es reeditarà la majoria del Partit Socialista. Tinc molta confiança en que a Tavernes i a Oliva hi hagin alcaldesses socialistes a partir del mes de maig, i estic convençut de que anem a millorar resultats en tots els pobles. Ja li avança que el Partit Socialista presentarà candidatures en tots els pobles de la comarca de la Safor, amb el doble objectiu de donar una alternativa allà on estiga governant la dreta i amb la confiança del treball ben fet per els nostres alcaldes en gran part dels municipis on governem. Pues serà un aval important tindre aquesta llista. A partir d'ahir, ja, com dic, totes les setmanes, els ciutadans, els veïns triaran. Gràcies, Vicent Mascarell. Moltes gràcies a vosaltres per l'oportunitat i es veiem en el camí. Pues seguirem pendents de tot allò que es deixa esta carrera electoral, a més de totes les qüestions de turisme que en parlarem molt. Els espero la pròxima setmana amb més protagonistes. Moltes gràcies.